Aniríem al punt 5, que és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal número 15 de regulador de la taxa dels serveis de l'escola d'educació infantil del primer cicle. Fa tot just no gaires dies, el director de l'escola ens va comunicar per escrit que hi havia un canvi d'horaris al proper curs i que es reduïa mitja hora la jornada, modificava, reduïa mitja hora la jornada de pagament. A partir del mes de setembre, l'horari de l'escola serà de les 9 a 2:15 del migdia i de les 3 a 2:45 de la tarda. Vista aquesta notificació, que no gaire se van rebre, evidentment hi ha un canvi en la gestió del servei del migdia, on hi ha servei de vigilància, i per tant hem de procedir a ajustar el preu del servei. No només això, sinó que hem aprofitat de fer un canvi també, que és, fins ara cobràvem el servei de menjador d'una forma anticipada, amb dues modalitats, que era mes sencer, 3 dies a la setmana i serveis esporàdics. Amb el resultat que, si no garantim uns menús mínims, tenim problemes de viabilitat del servei. Provarem amb el nou curs, a veure com funciona, que no hi hagi uns dies mínims, confiem en la bona voluntat dels pares, que sigui tot el mes, i si algú necessita serveis esporàdics serà menys de 2 dies a la setmana. Veurem com anirà. I, evidentment, ajustar el servei, que també vigilància, al nou preu. Per tant, hi haurà un cost mínim i que liquidarem a mesos vençuts. Farem cada mes dels serveis, dels menús efectius servits i en base a això liquidarem. Evidentment, els serveis de tot el mes, si algú està malalt, si truca abans de temps, es comptarà el rebut, però provarem aquest funcionament a veure quin nivell de serveis prestem i si no, si hi ha problemes de subsistència del servei, ja haurem de replantejar els horaris i els costos. Comentaris? Sí, jo sí que m'agradaria, en primer lloc, dir que no vam parlar molt del menjador escolar, fins i tot del seu preu, que per primera vegada l'ajustarem a la normativa vigent sobre el que sigui aquesta disminució de la mitja hora lectiva. No sé si això comportarà disminució d'horari, de contractació de monitoratge o no, però realment penso que és una molt bona posada de lloc. I estàvem amb uns preus bastant elevats, els justificàvem per la mitja hora de mes. Disminuirem les jornades o tindrem les mateixes? La justificació que evidentment, si fes mitja hora més de servei, parlem amb el titular del menjador i farem mitja hora menys, evidentment. Però les feines que fan són prou ajustades. I aquest menjador entenem que està limitat a infants com a primària, no? Una cosa és la llar d'infants i l'altre el menjador de l'escola de dalt. Però el menjador del mateix servei de catering... Sí. O sigui, entenem que aquest ajustament és tant per uns com pels altres. No, l'ajustament només és pel servei de menjador de l'escola. Perquè hi ha una servei de vigilància que es pot estar ara més hi ha canvi d'horari. El que fem és reduir l'espai de vigilància que tenim. Ara no hi ha vigilància, però no podem cobrar. Només cobrem el servei de menjador. Passem a la votació. Abstencions? Vots en contra?